Bé, en primer lloc, celebrar que aquesta moció sigui aprovada per unanimitat. De fet, la darrera vegada que vam portar un tema de memòria històrica amb el tema dels santcugatencs que van ser deportats als Camps Nais també es va aprovar per unanimitat. Per tant, celebrar-ho de nou. En aquell cas, que ja farà un any pràcticament, encara no hem fet res. Però després, en els plecs i preguntes, faré un plec formal per tal que engeguem ja, que posem fil a l'agulla i fem la feina com bé que faríem. En aquest tema de les fosses anem molt tard. El Sergio comentava el tema dels Balcans. És veritat, l'antiga Iugoslàvia, que molt més recent, s'està fent. A l'Argentina, no tan recent com l'antiga Iugoslàvia, també s'està fent. No guerra civil, però casos similars. I la Roser comentava la llei de memòria històrica. El 2007, al cap de dos anys, es va fer la llei de fosses. Catalunya va ser la primera comunitat autònoma de l'estat espanyol en tenir una llei pròpia de fosses i, malgrat això, no s'ha fet la majoria de coses que deien, que es deien a la llei. Sí que es va crear un banc d'ADN, un banc d'ADN que, com moltes coses que es creen, li falten recursos i, sobretot, publicitat. I en aquest cas, l'anem tard, normalment diem anem tard però som a temps, no? En aquest cas del banc d'ADN, som a temps relativament, perquè la gent que ha de fer-se les proves va morint. En aquest cas, s'està fent feina al banc d'ADN, evidentment, però falten recursos i falta publicitat perquè molta gent senzillament desconeix que es pot fer això. En aquest cas, esmeno al Pere, aquesta moció té a veure amb Sant Cugat, evidentment, perquè, home, segur que hi ha Sant Cugatencs que ho fan. Jo, per exemple, tinc un familiar que he fet ús del banc d'ADN, per tant, afecta Sant Cugat. I no només a Sant Cugat, sinó a aquesta sala a dia d'avui, no? Per exemple. Per tant, jo penso que afecta a tothom. D'acord. En tot cas, mira, una de les coses que no hi ha fosses, a Sant Cugat no hi ha fosses, però una de les coses que fa que la llei aquesta no es pugui desenvolupar bé és que, per exemple, la manca de recursos fa que no s'hagin fet amb rigor les fosses que hi ha, se n'han obert només 3, a l'estat espanyol, malgrat no tenir llei, se n'han obert 150 aquests darrers anys. Vull dir, hi ha molta feina per fer i ens hauríem de posar les piles. Per això, un dels acords que trobo interessant de la moció que planteja Esquerra Republicana és el de fer publicitat d'això. Pot semblar una cosa accessòria, a vegades ho posem com un acord recurrent a les mocions, una publicitat d'això. En aquest cas és bastant important perquè hi ha molta gent que podria anar-hi, que té germans, que té el pare que ha desaparegut a la guerra i que senzillament ha d'anar a fer una prova, que li posa un bastonet a la boca i en un momentet doncs ja, en aquest cas, estaria salvat. Per tant, anem tard i no tenim tot el temps del món i com abans ens hi posem, millor. Per tant, res, donar suport a la moció, en aquest cas de manera entusiasta, celebrar la unanimitat i que, bueno, que tinguem present que moltes vegades aprovem coses, no el ple de Sant Cugat en aquest cas, però que el Parlament de Catalunya fa 10 anys ja que està posant esforç, almenys a nivell retòric, en el tema de la memòria històrica, però falten mitjans i si no ens podem quedar amb la feina de mitges. Per tant, que nosaltres fem la part de difusió que podem fer a nivell local, que expliquem als santcugatencs que hi ha un banc d'ADN que funciona i que es pot fer servir i s'ha de fer servir, i que el Parlament de Catalunya, el govern, doti de més recursos a les persones que treballen en aquest sentit. Gràcies.